una de les primeres accions que ens permet aquests nous instruments jurídics que tenim a favor de facilitar el dret a l'habitatge, un dret que, com sabeu, està recollit ja en la Constitució del 78, després en l'Estatut, amb una pila de normatives, però són d'aquells drets que a vegades és difícil de proporcionar als ciutadans, donada la dificultat i el preu que tenen els habitatges. La llei de mesures urgents per afrontar l'emergència a l'habitatge i la pobresa energètica, aquesta va ser una llei que es va aprovar a finals de juliol al Parlament de Catalunya i que va entrar en vigor tot just l'agost passat, i és una llei que a mi m'agrada explicar que per primera vegada situa clarament com a beneficiari de les accions que hi proposa a les persones que estan en risc d'exclusió residencial, que és el terme que utilitzem per totes aquelles persones i famílies que tenen dificultats per accedir a un habitatge digne, per pagar-lo, per pagar el lloguer, per pagar la hipoteca, etcètera, el que sigui, i que a més també dona una sèrie de mesures per fer que les famílies en situació de vulnerabilitat, famílies que estan amb dificultats per poder atendre un rebut de llum o un rebut de l'aigua, si estan en aquesta situació no puguin patir talls de subministrament. La llei recull moltíssimes mesures, però la que avui hem aprovat a la Junta de Govern local és una de molt concreta que s'estableix en l'article 7è, i és la possibilitat que tenim els ajuntaments a demanar a les entitats bancàries i que tenen pisos buits que ens cedeixin obligatòriament aquests habitatges durant 3 anys, sempre i quan a la ciutat tinguem famílies en situació de risc d'exclusió residencial. Això en què es tradueix, dit d'una manera planera i clara, des de serveis socials, des de l'oficina d'habitatge, detectem que hi ha famílies, i ho detectem perquè és una cosa que ens passa, perquè ens ho demanen i ens venen, que hi ha persones que tenen dificultats per accedir a un habitatge o per continuar visquent en el que tenen, sigui pel lloguer, sigui per l'hipoteca, sigui pel motiu que sigui. Nosaltres ara ens podem adreçar a aquestes entitats bancàries i demanar-los que obligatòriament i durant 3 anys ens cedeixin aquests habitatges que tenen buits. Estem parlant d'una quantitat molt important d'habitatges, estem parlant de 270 habitatges, això és el que avui, aquest dematí, hem aprovat a la Junta de Govern local. I una altra de les mesures que ja s'ha aprovat aquest mateix matí és que aquelles entitats que posin dificultats en que l'Ajuntament pugui exercir aquesta possibilitat, aquesta petició, ja hi ha sancions econòmiques en forma de multa que els imposarem per no respondre d'acord amb el que els obliga aquesta llei. Estem parlant d'unes mesures molt recents, amb una normativa molt recent, i que encara no sabem la casuística, allò, és a dir, si ara se'm fa la pregunta de quin dia tindrem el primer d'aquests habitatges, són qüestions que no estic en condicions de respondre perquè estem obrint camí en aquests moments. Segons la llei d'habitatge, estableix fins a la quantitat de 900.000 euros, però sí que aquestes multes han d'anar en funció dels habitants del municipi. Per tant, ara mateix no ho podem concretar, ja que es donaria en el cas de les dificultats si posessin els bancs dificultats a l'hora de la cessió obligatòria d'aquests habitatges. Tenir un llistat exacte de les persones que estan en situació de risc d'exclusió residencial és impossible, i a més no és fàcil determinar que puguis passar d'un estat a l'altre, és a dir, a vegades hi ha persones que necessiten canviar de l'habitatge perquè viuen en un tercer pis i tenen una persona amb discapacitat i no hi ha ascensor, posem per cas, aquí es necessita un canvi, a vegades és per un tema purament econòmic, a vegades hi ha moltes situacions diferents, i nosaltres el que fem és anar atenent allò que cada moment anem detectant. Els 270 pisos no és que exactament responguin a aquesta demanda, sinó que són els que consten en el registre d'habitatges buits que tenim de la ciutat. De fet, els demanem tots 270. Aquest registre el tenim fet, és un registre que té la Generalitat, i per tant ens permet demanar a tots aquests. És molt probable que no, que en aquest moment, molt probable que no necessitem tots aquests habitatges. No hi ha exactament una llista d'espera, perquè també aquests temes sempre els tractem a partir dels casos que són prioritaris en cada moment. És a dir, al moment, tu ara, una família es pot haver apuntat a estar esperant, i una que s'ha apuntat més tard, si el necessita més, li passarà per davant. No és que seguim un ordre estricte d'una llista.
Un altre dels temes que hi ha és que el que haurà de pagar, el que hauran de pagar per fer ús d'aquest habitatge, depenent dels ingressos, depenent de la taula, és un 10% o un 12% dels seus ingressos, els ingressos que té aquella família. És a dir, imaginem, posem-ho fàcil, una família que té un ingrés de 1.000 euros mensuals, el que rebria aquella entitat bancària a canvi de cedir-nos aquest habitatge serien 100 euros, un 10%. I si a la família només en guanyés 800, doncs 80 euros. Pot haver-n'hi de tots, en els 270, però també n'hi ha de pisos d'obra nova, és a dir, una obra nova que va anar a parar a mans d'un banc perquè el constructor en aquell moment no va poder atendre, allò ha quedat a les seves mans i són pisos que està demostrat que estan buits. Està demostrat perquè formen part d'aquest registre d'habitatges buits i és a partir d'aquí que els podem demanar. Ni tan sols us podem donar les dades exactes de les entitats bancàries que els atenen, aquest és fins i tot un tema de confidencialitat, és a dir, nosaltres el que tenim, el que reclamem, són 270 adreces amb el seu número i el seu pis, són aquests habitatges els que reclamem. N'hi haurà que s'hi podrà anar a viure immediatament, n'hi haurà que hauràs de fer-hi unes petites reparacions, posar en funcionament el comptador perquè encara no hi és, perquè no hi ha viscut ningú. Hi ha situacions diverses i diferents.